Jo recorde, farà cosa de 3 o 4 anys, començàrem. Dificultats no en tinguérem massa perquè nosaltres ja abans ja reciclàvem. Entonces, per nosaltres no va ser ninguna cosa, no ens va ser ningú problema, ¿vale? I respecte a com ho fem i d'això, doncs tampoc. O sigui, ho agarrarem en seguida, bueno, a primera hora si tu vols, doncs on ho fiquem així o allà i tal, doncs, bueno, mos acoplarem en seguida. O sigui, pràcticament no tindrem problemes d'adaptació ni res. Així tenim un poal que és una resta, ¿vale? Els xiquets tiren els paperells dels cromos i tal. Després, així, només entrar, me vaig ficar el plàstic i cartó, una caixa per separar-ho. I després, en el passillo ja tinc els contenedors que tragam al carrer. Entonces, sobre la marxa anàvem veient, doncs, bueno, ho fiquem així i tal, entonces me ve molt bé perquè a voltes algun paper que deixa, jo obris la cortina i deposit el plàstic, deposit el cartó i després ja ho fiquem en els altres, en els poals que toca per traure-ho perquè se m'enduguen. Pues sí que hem notat canvis. Sobretot, el no estar els contenidors que estaven en el carrer, era, jo què sé, tu anaves a tirar el contenedor, n'hi havia gent que no ho tirava al contenedor, que ho deixava fora, que tal. Entonces, el canvi sí que s'ha notat en quant a higiene i tot. O sigui, ha sigut un canvi per a nosaltres, sí. Els animaria, diguem-nos, que no és tan difícil fer les coses ben fetes i que te dona satisfacció. I lo del segell, que és convenient també entrar ahí per a que després, o sigui, demostres que ho fas bé i després tens una publicitat, te fan una publicitat i això i tots ixim guanyant. Estem orgullosos de veure que són 9 municipis els triats, no? I nosaltres hem sigut un d'ells. Entonces això te dona una gran satisfacció reconèixer que ho fem bé i estem contents d'haver rebut el segell. Bé vol dir no deixar les coses totes en un muntó, separar correctament i evitar el menys possible la resta, no? Ficar cada cosa en el seu lloc. Entonces, això seria el correcte per a nosaltres.